I em vaig interessar molt pel budisme zen, sense mai practicar cap cosa, diguem-ne, de pràctica budista. Simplement m'interessava la manera de mirar el món. I això em va portar, efectivament, a posar-me a estudiar xinès amb 24-25 anys, quan ningú l'estudiava, quan encara s'escrivia el xinès de dalt a baix i de dreta a esquerra, i anar amb el tren dels catalans, no? I estar escrivint en xinès. Jo havia dibuixat molt i l'escriptura m'encantava i era un espectacle, no? El meu pare estava molt esverat, lògicament, perquè quan feia això jo ja tenia fills, no? Etc. Bueno, és el que té quan vius la vida d'una manera que dones prioritat a allò que et surt de l'ànima que no pas allò que et diuen des de fora, no? Això és difícil, però té una autenticitat que mai jo no canviaria per res del món. És a dir, potser això fa que jo sigui estrany, no? Perquè no he renunciat a això mai per tenir un títol o un altre, o ser d'una manera, o tenir més o tenir menys, saps? Aleshores vas descobrint territoris desconeguts fins al punt de que el meu pare i el meu sogre es plantaven a casa i ens deien: us prohibim ser pioners.